Solsona Informació. Hola, sigueu benvinguts al recull del Solsona d'aquesta setmana, divendres 19 de maig. Solsona número 1333. Bé, com hem fet amb la majoria d'edicions del Solsona quan hi ha eleccions locals, a portada, ja veieu, tots els candidats a l'alcaldia de Solsona, que es votarà aquest diumenge, no, diumenge que ve. Hem fet una entrevista a tots els partits, o sigui, hi hem destinat un reportatge ampli perquè ens expliquin la Solsona que tenen ganes de fer, l'equip que tenen al darrere que els ajudarà, què és el que veuen el futur per la ciutat. És un Solsona que val la pena llegir-lo, sobretot si no tenim gaire clar a qui votar aquest diumenge. Més coses: Fira de Sant Isidre, recull de fira, els premiats, els gegantons, les motos, tot el que ens ha fet gràcia de la fira, el que ens està arribant, i un detall, reivindicant el nom del Castellvell de Solsona. Tots estem dient el Castellvell d'Olius, el Castellvell d'Olius, el Castellvell d'Olius, doncs poder començaria a ser hora i que comencem a dir el Castellvell com el que ha estat històricament sempre, el Castellvell de Solsona. Aquí hi ha motius per dir-li d'aquesta manera. Apa, disfruteu. Cada divendres a la teva llibreria.